Casals Ventilació és una de les grans empreses de la comarca que ha notat els efectes de la vaga general. Segons fonts consultades per aquest mitjà, el 50% de la plantilla destinada a producció no ha anat a treballar, un percentatge que ha superat el 60% pel que fa al personal d'administració. Segons dades facilitades per la UIER, el seguiment de la vaga Sodeca, per exemple, ha estat del 40%. D'aquesta manera es compleixen les previsions que les grans empreses no han fet tancada patronal, tal com indicava ahir la Unió Intersectorial i Empresarial del Ripollès. Ara bé, sí que s'ha respectat el dret a vaga dels treballadors. Per tant, s'ha registrat activitat malgrat no disposar de la plantilla completa. Pel que fa a les petites i mitjanes empreses, hi ha hagut una adaptació a la jornada segons les necessitats particulars. La UIER, doncs, exposa que algunes han treballat a porta tancada, per exemple, i d'altres han tancat directament.